L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha signat aquest dilluns un decret sol·licitant una subvenció directa al Departament de Governació i Relacions Institucionals de la Generalitat de Catalunya. El valor dels ajuts demanats suma un total d'1.050.763 €, uns diners que servirien per fer front a les despeses ocasionades per les fortes ventades que van afectar a la ciutat de Terrassa el passat dia 9 de desembre en matèria d'infraestructures. Aquesta subvenció s'inscriu en la línia d'ajudes obertes per la Generalitat als ens locals afectats per aquest episodi de ventades. Uns ajuts que es poden sol·licitar fins al 9 de gener i que consisteixen en una subvenció directa per fer front als danys ocasionats per les ventades a les infraestructures locals gràcies a una fitxa de sol·licitud de subvencions excloses de concurrència pública. Segons ha explicat l'alcalde, els danys i desperfectes provocats per les ventades han estat de gran abast i per això l'Ajuntament demana a la Generalitat una quantitat que permeti fer front a una situació excepcional i que suposa una despesa de grans dimensions que el consistori no pot afrontar en solitari. L'alcalde també ha recordat que Terrassa va ser un dels municipis més perjudicats de la comarca i ha afirmat que la magnitud de les actuacions a realitzar supera les possibilitats dels recursos efectius municipals. Per aquest motiu, s'han contractat per via d'urgència obres, serveis i subministraments per reforçar els recursos municipals i portar a terme les intervencions pertinents. Fins ara, els serveis municipals han avaluat la situació i han prioritzat les actuacions que cal dur a terme a l'espai públic. A més, s'han fet actuacions intensives per part de personal propi de l'Ajuntament per tal de recuperar la normalitat i evitar el perill a la població. El temporal de vent del passat 9 de desembre ha deixat a Terrassa un gran nombre de danys materials, uns danys que han afectat la via pública, el mobiliari urbà i també els edificis i les instal·lacions municipals. El ventall de desperfectes abasta des d'afectació d'arbres caiguts en vies, voreres, parcs i jardins, edificis i vehicles o la xarxa d'aigua. El rastre de les ventades també ha provocat risc de trencament o caiguda de branques, cablejat despenjat, mobiliari trencat, despreniments de façanes i teulades o caigudes de murs o instal·lacions d'aire condicionat. Cal recordar que el primer càlcul dels danys de la ventada a Terrassa s'apropava al 1,5 milions d'euros de danys només al casc urbà, sense comptabilitzar els desperfectes produïts al medi natural. A l'entorn de la ciutat, la ventada va afectar unes 300 hectàrees, de les quals 200 són de titularitat pública. Fins ara, l'Ajuntament de Terrassa ha invertit 550.000 € en el primer nivell d'actuació, el que engloba les intervencions d'urgència a la trama urbana. Per segon any consecutiu, l'Ajuntament de Terrassa ha estat distingit amb el segell InfoParticipa a la qualitat i la transparència de la comunicació pública local, un diploma que atorga el Laboratori de Periodisme i Comunicació per a la Ciutadania Plural de la Universitat Autònoma de Barcelona. El regidor de Presidència i Comunicació, Juan Antonio Gallardo, ha estat l'encarregat de recollir el reconeixement en un acte celebrat al Palau de Pedralbes de Barcelona. El segell InfoParticipa distingeix els webs municipals que faciliten a la ciutadania el coneixement d'aspectes com ara els representants polítics del municipi, la gestió dels recursos col·lectius o quines formes de participació té el ciutadà al seu abast. El Laboratori de Periodisme i Comunicació per a la Ciutadania Plural de la UAB entrega el segell als municipis que superen el 95% a l'índex de compliment de les bones pràctiques comunicatives que estableix el mapa InfoParticipa de qualitat i transparència de la informació pública creat pel mateix laboratori. En aquesta ocasió, Terrassa puntua un 95,12% en aquest índex segons la darrera onada d'avaluació, mantenint així el nivell de la primera edició celebrada l'any passat. Per a fer l'avaluació de cada web, el laboratori utilitza 41 indicadors, entre els quals destaquen aspectes com si es facilita informació sobre els representants polítics de govern i oposició, la publicació de les actes del ple i de la Junta de Govern, o si s'informa de les retribucions dels electes i de les categories laborals, així com també de les contractacions i concessions municipals, entre d'altres àmbits.
A més, el Laboratori de Periodisme i Comunicació per a la Ciutadania Plural de la UAB també ha creat un decàleg de bones pràctiques de la comunicació local pública, un document que promou les bones pràctiques de la informació i la comunicació a les institucions públiques locals i estableix que els mitjans de comunicació locals de titularitat pública han de respectar un seguit de principis per assegurar la transparència, un decàleg que l'Ajuntament de Terrassa comparteix plenament. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut aquest dilluns una delegació de la Junta Directiva de l'Associació Catalana de Residents Senegalesos a Terrassa, una trobada que s'ha dut a terme al despatx d'alcaldia. A la reunió, l'alcalde ha estat acompanyat de la regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares. La delegació de l'Associació Catalana de Residents Senegalesos a la ciutat ha estat encapçalada pel seu president, Theo Bancolé. Els responsables de l'entitat han presentat a l'alcalde la feina que fan a la seva associació, així com també els seus objectius més immediats. L'Associació Catalana de Residents Senegalesos va registrar-se a Terrassa l'any 1995. Des del 96, l'entitat comença a col·laborar en l'àmbit de la cooperació internacional, integrant-se en el recentment constituït Consell Municipal de Solidaritat. A més, també ha presentat els seus primers projectes de cooperació. Cal destacar que des de la seva creació, l'Associació Catalana de Residents Senegalesos a Terrassa ha presentat propostes per millorar el seu país d'origen. Entre les últimes propostes presentades i que ha dut a terme l'associació destaca la construcció d'un centre de formació professional a Dara Jolof el 2013 o una de promoció de la ramaderia a la zona de Kaolack aquest 2014, un projecte que té previst donar feina a prop de 50 persones. A més, l'entitat també ha fet diferents accions a Terrassa amb l'objectiu de donar a conèixer la seva cultura. La més destacable és la jornada Senegal més a prop, que s'organitza cada any. També cal destacar que l'entitat organitza de forma regular diferents activitats o jornades solidàries, culturals, esportives o gastronòmiques amb un fort contingut social. Llargues cues aquest dilluns als jutjats de Terrassa. El motiu ha estat la jornada d'autoinculpació massiva convocada per l'Assemblea Nacional Catalana i la plataforma Terrassa per la Independència. Un gran nombre de persones s'han aplegat a les portes dels jutjats per presentar la seva instància d'inculpació per haver donat suport al procés participatiu del passat 9 de novembre a Catalunya. Una acció que s'ha alentit molt i que ha creat llargues cues a les portes de l'edifici. Tot i això, no s'ha produït cap incident i com que els jutjats han tancat a les 2 de la tarda, els convocants han decidit continuar amb l'entrega d'autoinculpacions al llarg de la tarda de dilluns. Una tarda, això sí, on l'afluència de persones al jutjat ha estat molt menor. Si malgrat això no es pot atendre totes les persones que s'han desplaçat fins als jutjats, no descarten tornar durant els propers dies. El patge xiu-xiu ja és a Terrassa. L'emissari reial ha arribat, tal com marca la tradició, aquest divendres 26, dia de Sant Esteve, acompanyat pels seus patges. Aquest any, una mica abans del que és habitual, a causa de la vaga de trens de Renfe. El xiu-xiu ha estat rebut per l'alcalde Jordi Ballart en la seva arribada a l'estació del Nord i, posteriorment, ha començat a recollir les cartes dels més petits. En la seva arribada, el patge s'ha mostrat agraït per la rebuda que ha tingut, ha recordat les ventades que ha sofert la ciutat en les darreres setmanes i ha destacat que Terrassa serà seu de la trobada gegantera 2015. A tots els que aquests dies vindreu a veure'm, m'agradaria dir-vos que m'escriviu una carta ben bonica o que em feu uns d'aquells dibuixos que vosaltres sou feu bé també. Ah, i recordeu fer bondat de la bona, eh? Encara sou a temps de que jo escrigui el vostre nom a la llibreta blava. Després d'un recorregut pels carrers del centre, el xiu-xiu ha rebut un per un els nens i nenes que feien cua a l'atri de l'Ajuntament. D'aquesta manera, els més menuts han pogut donar-li la carta i explicar-li tot el que han demanat els Reis. A partir d'avui, al xiu-xiu li esperen uns dies de molta feina. Les primeres cites seran aquest dissabte, quan recollirà cartes al Club Egara, a l'Atlètic de Terrassa i al Casal Cívic de les Fonts. Dilluns visitarà Fopar i el Centre Parroquial Sant Cristòfol i dimarts ho farà al Museu de la Ciència. El xiu-xiu seguirà amb la seva agenda atapeïda dijous dia 1 de gener al Saló Juguem, divendres serà als estudis de Canal Terrassa Vallès i acabarà les visites el dia 4 rebent cartes al Centre Cultural El Social.
Des del passat dia de Sant Esteve, el patxa Xiu-Xiu ja és a Terrassa. L'emissari reial arriba cada any a la ciutat acompanyat dels seus patxes per complir amb la tradició, recollint les cartes dels més petits dirigides a ses majestats, els reis d'Orient. L'emissari té molta feina totes aquestes jornades fins a la nit de Reis. Aquest dilluns ha visitat Fopar, entre altres entitats. Desenes i desenes de persones s'hi han apropat. Totes les criatures porten la carta a la mà. Alguns demanen moltes coses, d'altres només un regal, però totes les peticions són recollides. Uns pingüinos a agua, també un poler de la Foser, i també una bicicleta i una disfressa. Una atenció especial a joguina. Un peluche de la Peppa Pig. Li he demanat unes bambes de futbol, una Nintendo, un helicòpter teleerigit, un piano, cotxes d'escalèctric i un Simón. Li he demanat una Nancy. El Xiu-Xiu segueix amb la seva atapeïda agenda. Per exemple, dijous 1 de gener visitarà el Saló Juguem Més i divendres 2 de gener serà als estudis de Canal Terrassa. Acabarà les activitats el dia 4 rebent cartes al Centre Cultural El Social. El patxa Xiu-Xiu segueix amb la seva agenda atapeïda durant aquestes festes de Nadal. Després d'arribar el dia de Sant Esteve a la tarda, l'emissari de Ses Majestats, els Reis d'Orient, no ha parat ni un moment per rebre les cartes dels nens i nenes de la ciutat. Aquest dissabte ha recollit cartes al Club Egara, a l'Atlètic de Terrassa i al Casal Cívic de les Fonts, i diumenge ha estat al Centre Cultural El Social. Al Xiu-Xiu, doncs, encara li esperen molts dies per rebre cartes. Aquests dos dies de feina han estat cansats, amb molta gent, molts nens. Vaig arribar amb més nens a la llibreta vermella, tot ho haig de dir, però mica en mica vaig posant els nens a la llibreta blava. Amb molta il·lusió, amb moltes ganes, amb ganes que tots els nens vinguin a veure'm i que els doni els consells a cau d'orella que tant m'agraden. Els nens han esperat expectants al patge per lliurar unes cartes carregades de joguines i bons desitjos de cara al 2015. Un estelèstric, un cotxe teleerigido. Jo, que tots els nens del món tinguin joguines. Un rellotge. Quan un li he demanat coses de Frozen i una cosa de Mia. Un diari secret de Frozen. Una Wii. Dues coses, però les altres deixo que les triïn els Reis. M'he demanat la figura de Playmobil del Pessebre. Els pares i mares creuen que, en general, els seus fills han fet bondat durant l'any. Molt bé, es porta. Sí, s'ha portat molt bé. Sí. A vegades bé, però alguna vegada, oi, fem enfadar els papes, oi? Una mica de marranades, però bé, però bé. Jo crec que portaran alguna cosa. Home, sí, podrien haver fet més, però sí, bé, bé. Aquest dimarts, el Xiu-Xiu visitarà el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya i el Centre Cívic a Val Estranger. La campanya de recollida de joguines de Creu Roja s'intensifica aquesta setmana. Es poden dur fins diumenge 4 al centre logístic que l'entitat ha muntat al soterrani del recinte firal i que aquest dilluns ha rebut la visita de l'alcalde Jordi Ballart i del tinent d'alcalde Manel Pérez. Des de Creu Roja alerten que encara no s'ha assolit el nombre de joguines que es necessiten per repartir, unes 3.600 entre 1.400 infants de 600 famílies. Les que més escassegen són les joguines per a nens de 9 a 12 anys, també material escolar i material esportiu. Creu Roja confia que el Saló Juguem Més a partir d'aquest dilluns al mateix recinte farà incrementar el total de recollides. M'han entrevistat amb totes les famílies de la campanya que participen de la campanya de joguines, coneixem una mica les preferències dels infants, com es diuen, el que els agrada fer, a què els agrada jugar, quina edat tenen, i amb tot això el que fem és que els companys de lots tenen unes fitxes amb tota aquesta informació i preparen un lot individualitzat per cada infant, per cada família. Llavors dins del lot va sempre un joc familiar per jugar en tots tipus de taula, coses així, un joc per cada infant i després va sempre peluixos, material escolar, tot el que tinguem de, com de més a més, de complements.
Bé, la gent està encara en condicions doncs, malament, moltes famílies. Sí que és veritat que aquesta campanya de Nadal sembla que les coses vagin millor pel que ens diuen doncs, a nivell del sector dels comerciants, però és evident doncs, que, com deia, sempre és important, no? Hi ha moltes famílies encara vulnerables i Terrassa doncs, sempre ha sigut una ciutat molt solidària i en moments doncs, de dificultat sempre ha respost. No? Per tant, malgrat sembla que la situació pugui ser millor, encara hi ha masses famílies que ho passen malament i que necessiten aquesta joguina. Aquest dilluns 29 ha començat el lliurament de joguines a les famílies que ho han sol·licitat. Entre totes les fases del procés, la campanya de recollida de joguines de Creu Roja mobilitza unes 100 persones des de principis de novembre. Tot a punt al teatre principal perquè aquest diumenge s'hi estreni Els Pastorets, de Josep Maria Folch i Torres. Aquest dissabte al vespre, assaig general per acabar de concretar els últims detalls abans de la gran estrena. El director de l'obra, Joan Salvador, destaca l'èxit d'una representació amb molta història a casa nostra. Potser el dia que trobem quina és la fórmula, la millor per tota la màgia, no? Jo crec que forma part d'aquesta tradició del Nadal, no? Vull dir, no sabem per què, gent creient, no creient, fa un pessebre, gent creient, no creient, doncs va veure els Reis, va veure això, va veure l'altre, i forma part d'aquesta màgia estranya, que potser el dia que descobrim exactament el per què ens enganxem, a la millor resulta que ens desinflem, no? Aquest any és la 94a edició i s'hi afegeix una novetat. S'estrenen els principals protagonistes. Es tracta del Lluquet número 18 i el Rovelló número 19 de la seva història. A banda dels 60 actors que passaran per l'escenari i treballen una vintena de persones més. Els Pastorets es podran veure al teatre principal també el dia 1, 3, 4 i 6 de gener. Una carpa de 9 metres de diàmetre amb capacitat per 100 persones i una pista de només 3 metres i mig. És la principal característica del circ de Nadal que la companyia Los Galindos representa aquests dies a la plaça Ricard Camí. El formen la parella Marcel Escolano i Bet Garrell i les seves filles i 3 persones més. Els seus promotors prometen una hora de sorpreses, emocions i contacte gairebé directe amb l'espectacle. Si veniu veureu que és un espectacle. És una estrena absoluta, és un espectacle que s'ha fet expressament per venir aquí. I veureu que és tot tan encaixat i tot tan fet a mida del lloc que realment necessitem que sigui aquest indret, no? Veureu que les coses us passaran, algunes us passaran molt a prop vostre. No patiu, no passa res, però està tot mesurat. Però hi ha bastantes coses que us passaran molt a prop, que us faran recular per acostar-vos en l'interès que us generarà, però veureu que tot passa molt proper, que tot raconet és necessari, no hi ha cap racó de la llurda que no s'utilitzi perquè o hem de guardar-hi una cosa o s'hi lliga alguna cosa, o hi ha una cortineta que és l'únic lloc on algú es pot amagar durant algun moment, perquè tot és allà mateix. Aquestes festes Los Galindos ja han fet 4 representacions del circ de Nadal. Encara es pot veure aquest dilluns, dimarts, dimecres i divendres a les 5 i a les 7 de la tarda. També dissabte i diumenge a les 12 del migdia i a les 6 de la tarda. El preu de l'entrada és de 8 euros, però hi ha paquets familiars per 24 euros. Les dates nadalenques són màgiques per definició, a Terrassa doblement. L'espai Petites Dames Màgiques agafa el relleu del Festival Internacional Dames Màgiques que va arribar l'any passat a la 8a edició. El festival ja es va traslladar a aquestes dates l'anterior Nadal dins del recuperat Saló Juguem Més. En aquesta ocasió, Petites Dames Màgiques s'insereix també dins del recinte firal en un petit córner dedicat a l'il·lusionisme. Cada tarda, del 29 de desembre de 2014 al 4 de gener de 2015, hi haurà un taller on els nens i nenes, amb ajut d'un monitor i d'una maga especialista, podran aprendre a posar en escena jocs de mans. A més, les diferents magues professionals visitaran el recinte per realitzar espectacles breus i convidar els infants a ensenyar al públic allò que han après en el taller.
Els dies 29 i 30 de desembre l'encarregada serà l'amaga Marta Riba, el 31 de desembre i l'1 de gener Judit Fuster i els dies 2, 3 i 4 de gener l'amaga Silvana. La festa de la Llufa ha tornat un any més a Terrassa. La música, el ball i les bones bromes han caracteritzat una vegada més una jornada molt festiva a la ciutat. Des de fa més de 20 anys, la festa de la Llufa torna cada 28 de desembre a la plaça Vella, que s'ha omplert de nens i nenes aquest diumenge a la tarda per participar del dia més conegut de les bromes i enganxar una llufa a tothom que passava pel carrer. Com cada any, la festa ha servit per coronar el rei dels innocents, un càrrec que enguany s'ha endut Núria Martínez, de la Matalasseria Martínez, i que molts anys ha estat coordinadora de la xarxa d'espectacle infantil i organitzadora de la festa major infantil. Molt contenta d'estar avui aquí, bueno, i de que m'hagin escollit reina dels innocents. Sempre es buscava, quan estava a xarxa, algú que havia estat o que tenia relació amb l'entitat, i durant molts anys he estat amb l'entitat i, bueno, doncs al final m'ha tocat. Durant tota la tarda, els més petits han gaudit de diversos tallers i d'una actuació de la companyia El Pot Petit. El torneig de Reis del Club Natació Terrassa arriba enguany a la seva 15a edició. Per aquest motiu, el club ha preparat una setmana temàtica de bàsquet. Entre el 27 de desembre i el 4 de gener, a la competició habitual es sumarà també un cicle amb tres xerrades. Aquest any, la competició es durà a terme durant dos caps de setmana i participaran prop de 600 jugadors de 24 equips de 16 clubs diferents. En total seran 24 partits que es disputen al pavelló del Pla del Bonaire, un torneig que aplega fins a 23 categories, des de sènior fins a l'escola de bàsquet. Una oportunitat de veure els integrants més joves del club en acció. A aquest primer cap de setmana de competició s'han disputat els partits corresponents a les categories compreses entre premini i infantil, i el proper cap de setmana jugaran els partits de les categories cadet i júnior. D'altra banda, també s'ha previst la disputa de 5 partits amb la presència dels 3 equips sèniors del club. El punt culminant del segon cap de setmana del torneig de Reis serà la presentació de la secció, que està prevista el diumenge dia 4 de gener a partir de les 5 de la tarda. Pel que fa al cicle de xerrades, aquest dilluns l'expert en coaching, Joan Païssa, farà una conferència sobre la superació personal al pavelló del Pla del Bonaire. I dimarts, a la mateixa hora i també al pavelló, està prevista una xerrada de Xavi García. L'exentrenador del Manresa parlarà sobre tècniques d'entrenament. Finalment, el divendres 2 de gener, a les 7 de la tarda, l'entrenador ACB, Borja Comenge, farà una xerrada amb el títol Treball per a la formació del jugador a l'àrea olímpica.